Ara, filla, que tens 16 anys, que tens confeccionat el teu ex-libris, que saps tenir-te en equilibri, rodant la terra sota els peus. I res no et siga estrany, que també el món et siga familiar, que tot et pare impecable, implacable, com un vestit de bany, que no et pare ton pare i no et marege ta mare. Tu ets el teu far, el mar que t'acompanya, i et servirem tan sols com capitana. Ordena els sentiments i mana les passions. Que no et treballi el cervell de mala gana. Ens obliga a sotmetre's als estels del firmament i que l'ànima humil et siga el Déu vertader. La llum en la foscor i el temps quan som a temps. Aprèn a callar i aprèn a no callar. Parla si vols i si vols, calla. Hi ha tant davant com darrere, tant dalt com davall, tant endins com en fora, i tant ara com adés. Que estàs al lloc si et mous, i et mous si estàs al lloc. Vigila la porta. No te la tanquen. Que els anys no siguin panys, ni forrellats els enganys. I guarda en la memòria la infància, que n'és la mirada la clau de la teua caixa forta. Eso no és una declaració d'amor en tota regla.